se planteará específicamente por qué normas se rigen todos los procedimientos contra la violencia hacia la mujer, si son suficientes las nuevas modificaciones y cómo se pueden mejorar y hacerlos más efectivos. A esas cuestiones intentarán contestar las tres ponentes que me acompañan en la mesa: Teresa Alcalá, Millano, Ana Oliver Borràs i Rosa Giral Martínez. Bon dia. Comencem donant les gràcies a totes les organitzacions de Dones Gironella que heu organitzat l'acte i que heu tingut l'atreviment de convidar-me. Dones juristes, sempre que organitzem alguna cosa venim perquè ens carregueu les piles, vull dir, sempre és interessant allò que prepareu, no? És un poc diferent per a nosaltres perquè estem així, esperem complir l'expectativa i gràcies a la companya per la presentació, això de feminista radical m'ha agradat molt i per això estarà a l'altura. Ens passarem un qüestionari de quines eren les vostres inquietuds, quin era el que les dones preguntaven, què se podia fer per a millorar, perquè se fan moltes accions, sembla que se fan molts treballs, però a vegades totes les feministes que treballem contra la violència masclista ens frustrem, perquè dius, jo estic així en una concentració amb molt poca gent, perquè la societat moltes vegades no ens acompanya, com deia el company abans, però no només no ens acompanya, sinó que mentre jo estic així continuen havent víctimes. Vull dir, ni tan sols el comptador en aquest moment s'atura perquè contínuament anem sumant la desgràcia de noves víctimes, tant de dones com de menors. Moltes vegades les grans víctimes instrumentalitzades i oblidades per la justícia. Jo penso que totes som conscients, tota la gent que estem així, que no n'hi ha una fórmula màgica que vagi a solucionar això, però a mi el que me preocupa, sobretot, és com estem retrocedint moltes vegades, com passa sempre en les lleis de les dones, en aquesta conscienciació que havíem i en aquest estàndard que havíem acceptat i que venia avalat internacionalment de què era violència de gènere, de les necessitats de polítiques i de legislacions i de mesures que ajudaren a la seva erradicació i com està penetrant la idea de que la violència en la parella és bidireccional i que això de que n'hi ha violència de gènere i que les dones són les víctimes sempre s'hauria de revisar. I no ho dic sense sostent, jo com a jurista sempre intento acreditar cadascuna de les afirmacions que faig. No sé si heu vist el llibre de Santillana per a tercer d'ESO en l'assignatura de biologia, que fa aquesta definició, votant-se la de la llei, i això ha eixit als mitjans de comunicació i s'ha publicat, però jo que estic estudiant ara criminologia m'he trobat en una carrera tan específica com aquesta i en una assignatura encara més concreta com la de victimologia, en què en els materials que se'ns dona per a estudiar aquesta assignatura se fan afirmacions com que la famosa sentència del Tribunal Constitucional que va dir que la llei integral contra la violència de gènere no era inconstitucional, en els materials que m'han donat a mi per estudiar diu que aquesta sentència és un bon exemple de fal·làcia d'una argumentació jurídica perquè no està fonamentada adequadament des del punt de vista empíric. Que totes les enquestes i tota la legislació contra la violència de gènere se sustenta en estudis que són esbiaixats, que són parcials i que es basen en mostres de conveniència, és a dir, tu agafes un estudi que va acreditar allò que a tu t'interessa i critica coses com la macroenquesta contra la violència de gènere, que jo per curiositat ja la coneixia, però vaig anar a contrastar per a poder discutir en l'examen. I, clar, estem parlant de més de 10.000 entrevistes en 858 municipis i en 50 províncies diferents. Vull dir, la macroenquesta té una base estadística i una solidesa en quant a la forma de realitzar-se. Per tant, les seues conclusions segueixen estàndards internacionals, però la idea que està penetrant quan parlem moltes vegades de què fem contra la violència de gènere, quan arribem els juristes, siga fiscalia, siga el jutjat, siguin les advocades, l'assistència a les cases de les dones, estem al final del procés. Sempre parlem de prevenció, del que se parlarà a la tercera taula, de conscienciació i de prevenció, però jo no sé com ho fa el patriarcat, però penetra ràpidament i s'infiltra de manera que te desmunta molt del camí
que hagués avançat. I contra això moltes vegades el que fem és, jo crec que polítiques i accions moltes vegades mogudes per la desesperació, no? Entre els qüestionaris plantejàveu, caldria modificar la llei? No, per l'amor de Déu. No, vull dir, no modifiquem més lleis. Vull dir, un dels grans problemes que tenim la gent que es dediquem al món del dret és que sembla que quan no sabem què fer en una cosa, canviem el que potser no funcionava bé, però potser el que cal fer una revisió, no? Tot el que ha dit la companya, la llei estableix moltes pautes, moltes mesures de prevenció, de conscienciació, tot el tema de la publicitat, de l'educació, de les mesures laborals, de l'assistència lletrada des del primer moment, encara que ho dic com una potestat i ja abogada com a que fora obligat, no? Entès abans de presentar la denúncia. Implementem mitjans, vull dir, el que no pot ser és que tu te marxes a... Ja ho ha dit la companya, jo exercisc en Carrecer, nosaltres som del Partit Judicial d'Alzira. Clar, allí la protecció a la víctima és... On tens a la víctima? La víctima no té nom, normalment. On tens a la víctima? Doncs està així, enmig. Vale, doncs digue que puja al pis segon perquè ara va pujar del calabós l'agressor. Això, vull dir, jo en la ciutat de la justícia en València, l'oficina d'ajuda a les víctimes del delicte va i s'acompanya, poden estar en una sala separada, entrar a la sala de justícia però una porta diferenciada, si demanes el paravans... Jo he demanat el paravant en el jutjat del penal d'Alzira i m'han dit, per a què? Si estaven ahí fora junts, i dius, clar, estaven ahí fora junts perquè no n'hi ha més espai, vull dir, el jutjat del penal d'Alzira és una quarta part d'esta sala, i dius, on tenien que estar? Clar, el que fem és dir, quan hi ha una cafeteria al cantó, vés-te'n al cantó. Això no pot ser. Entonces, no es tracta de modificar, des de dones juristes pensem que tampoc es tracta d'incrementar les penes, vull dir, sinó de que realment l'agressor tinguera consciència de càstig. Perquè, clar, pregunteu, quines són les penes en el tema de violència? Bueno, ja ho sabeu, no? Majorment, per l'article que més s'aplica, el 153, 6 mesos a un any de presó, 31 dies a 80 dies de treballs en benefici de la comunitat. La major part dels casos s'aplica el treballs en benefici de la comunitat, que si damunt ens conformem, és a dir, arribem a un acord en el jutjat d'instrucció, se va produir una reducció, que també era una de les coses que es preguntàvem, hi ha reducció? Sí, perquè d'alguna manera s'incentiva, en aquest cas i en qualsevol, l'arribar a acords, i moltes vegades les víctimes, quan tu dius, no ens conformem, no arribem a un acord, no? Anem a judici, intentarem acreditar, aportar proves, sol·licitar més pena, i te diuen que no. Però te diuen que no perquè la víctima va allà i li canvia el món. Vull dir, és una persona que ha sigut maltractada, que té la violència psicològica, que no té cap atenció psicològica, i jo no soc psicòloga, jo soc advocada. Jo puc fer acompanyament, jo puc empatitzar, jo puc informar i puc barallar-me amb qui siga, però no puc donar-li consells psicològics, perquè potser damunt ho faig mal i encara la perjudique, no? I no n'hi ha. Vull dir, de fet, si va inclús en un part de lesions, l'informe forense és que l'envia el part de l'hospital o del centre d'assistència sanitària al forense per fax i el forense t'informa. En la major part dels casos, en un cas greu ja se prenen més atenció, però en la majoria. Davant d'això, la víctima el que te diu és jo me'n vull anar a casa, vull que això s'acabi, vull que ell s'aparte. Jo l'únic que volen, el que les víctimes te demanen és que no s'arribi a mi, que no vull, fes alguna cosa per evitar la meva situació de perill. I per això moltes vegades ens conformem. I ens conformem en els treballs en benefici de la comunitat, que després se compliran o no se compliran. Però en el cas que se complisquen, ja em direu a mi com interioritza aquest agressor que està sent castigat si el càstig és anar a obrir el poliesportiu del poble o a granar estàters. És la sensació d'impunitat, almenys a mi se me dona. Vull dir, és com si eixinen d'allí, és igual que en l'ordre de protecció. Clar, nosaltres tenim que assessorar a les víctimes de dir, mire, vostè té que tindre una còpia de l'ordre de protecció sempre en el bolso, deixar-ne una fotocòpia a la família, una en un lloc visible, sap que el telèfon sempre a la mà, no? Ahir entrava a la pàgina del Ministeri l'específica per a violència de gènere i posava autoprotecció i vaig a veure quins són els consells del Ministeri per a autoprotecció. Són això, descarrega sobre la víctima tota la responsabilitat, vigila
pujar al cotxe mirant el carrer. Clar, nosaltres això ho fem, tens que dir a la víctima, escolta, gran part, ves acompanyada, no, és que com si fórem infantilitzades, no? Com si fórem xiquetes xocotetes que ara resulta que no vas a poder eixir de nit i no vas a poder eixir a soles, no? I aquesta sensació tampoc va a canviar si incrementem la pena perquè ja sabem que la prevenció general, o dir-ho col·loquialment, que és com a mi m'agrada parlar i que ens entenem tots, ningú escarmenta en el cap d'un altre. I per tant, augmentar les penes també va a fer que s'exigisca que per aplicar una mesura més greu quede ben acreditat. I els jutjats eren reacis perquè sí, què passa? Com diu la companya, que ara moltes vegades se qüestiona a la víctima quan va a denunciar. Encara que se sap estadísticament i està comprovat que el número de denúncies falses és mins, vull dir, és molt poc comparar i atac a les víctimes, que moltes vegades se senten això, doblement victimitzades perquè les institucions com a que no les acompanyen. Per tant, jo sí que demanaria més que una reforma legislativa, una revisió del que tenim. Vull dir, ja n'hi ha una llei que se dote adequadament, que se posen els mitjans suficients i que allò que ja tenim que se desenvolupe correctament. A nosaltres ens preocupa tant la valoració del risc, vull dir, és una ferramenta, però com ha dit el company Llupa, depèn molt, que és el que no pot ser, de la implicació i de la formació de la persona concreta, perquè n'hi haurà que sap que això és una ferramenta només i que té que acompanyar-ho de l'estudi d'escoltar a la víctima i de veure les proves perifèriques que pot haver, però n'hi ha que, bueno, diu això, diu que risc no apreciat. Quan anem a l'hospital i es atesa una víctima i s'inicia el protocol i es comencen a marcar les creuetes en l'autocopiatiu, en l'apartat d'observacions, que és on la metgessa o el metge podria fer la seva valoració concreta de ha passat això, he vist això, he detectat això, té aquests antecedents, aquesta persona ha entrat a l'hospital en els últims mesos X vegades, està sent tractada per la unitat de salut mental, està tractament psicològic, el que siga. No n'hi ha, vull dir, apareix, on té les lesions, quines proves se li han fet, el diagnòstic, en això, que és una cosa que la llei dia, que eren ferramentes que anaven a ajudar-nos a nosaltres quan arribàvem al jutjat per a fer una valoració en conjunt, perquè moltes vegades ja sabeu que l'única prova que n'hi ha és la declaració de la víctima, doncs tot això que podria corroborar-nos la denúncia es queda en paper mullat. I això jo crec que són coses que ja les tenim i que el que cal és millorar. L'altre dia ens deien que Conselleria havia marcat el mes de febrer com el mes de cribat en el tema de la detecció de la violència masclista en atenció primària mèdica. I entonces havia disparat el número perquè necessitaven estadísticament tindre un número X de la pregunta esta de com van les coses en casa, vostè està bé, el seu home i vostè la relació com és, no? El mes de febrer com el mes de privat, no? Escolta, vostè té obligació d'això fer-ho de forma sistemàtica amb les dones i si no pot, perquè no té temps d'entrar en el programa informàtic i perquè té més pacients i tal, doncs organitzen-se vostès i facin alguna cosa per a reclamar més mitjans. El que no pot ser és que tornem a partir de la voluntarietat, com per exemple ara a l'Hospital de la Ribera d'Alzira, diferents professionals pel seu compte han creat com una comissió de treball per al tema de la violència de gènere i van fent pals de set, perquè han tocat a totes les associacions de dones i ens van fer una reunió i allí estava l'associació de fibromiàlgia, la de dones contra el càncer, la de dones juristes i no recordo quina més. I el grup de per la igualtat, les companyes que estan així, del CIRA, el grup per la igualtat del CIRA. Però perquè eren les referències que tenien. Però per què? Vull dir, per què ha de ser des de la voluntarietat i improvisant? Si això ja n'hi ha uns protocols, vull dir, ja se diu com se té que marcar i com se té que fer. De què feren els agressors? Perquè pots, perquè eren moltes preguntes diferents, però jo crec que una de les coses que ens tenim que parar a pensar dins de la revisió del que ja tenim i per el que vos dia, des que vaig en benefici de la comunitat, sabeu que moltes vegades també quan són penes de presó se'ls suspenen la condició d'acudir a cursets
a maltractadors, no? Algú està revisant com funcionen aquests cursos? Com s'estan impartint? Quins són els resultats? Perquè qualsevol mesura, que a més està sufragada en fons públics, hauria de tindre després un contrast, no? Perquè en algun moment ens tindrem que plantejar què fem amb els agressors. Perquè sabem molt que moltes vegades repeteixen amb noves víctimes. I que aquesta acció no va a quedar en un fet aïllat, que l'han castigat, no és una alcoholèmia que escarmenten i que diuen, bueno, ja no vaig a tornar a pujar al cotxe perquè me llevaran el carnet un any. No, són patrons de conducta que se van a reiterar si no se'n modifica aquesta conducta. Algú tindrà que intervindre en ells, no? Ens preguntàveu si coneixíem alguna experiència, nosaltres l'única que coneguem, perquè cada vegada intentem informar-nos més d'aquests grups de treball, és la de l'Associació d'Homes per la Igualtat de Gènere a Espanya, AIG, que l'1 de desembre, crec que va ser del 2015, per primera vegada en la presó de Huelva van fer el que ells diuen una roda d'homes. Fan com nosaltres, les concentracions que vam fer sempre nosaltres, així el grup per la igualtat, Homes per la Igualtat de València també ho han fet en la plaça Major de València, però la singularitat que tenia era que se feia en presó, participaven funcionaris interns i alguns d'ells estaven en presó per haver estat condemnats per violència de gènere. Bueno, és un model d'intervenció, diguem que és una gota en l'oceà, però en algun moment, que jo crec que això sí que és una cosa que la llei ha abandonat, va crear els cursos ISOs i ja no s'ha fet res més i sobretot no s'ha vigilat. I una cosa que em preocupa molt i que espero que cap de les reformes, perquè en països sud-americans sí que s'ha implicat i jo crec que avui en dia la mediació, per la qual jo aposto en molts casos, s'ha convertit en un lobby, i està creant molta pressió per a introduir, que sabeu que la llei integral contra la violència de gènere a l'estat espanyol prohibeix la mediació en aquests temes, però cada vegada s'està rebent més pressió per a que sigui una forma de descomprimir o llevar saturació als òrgans judicials i a mi me preocupa, i a l'associació ens preocupa, que arriba un moment en el que s'atrevisquen a el que ells diuen casos menors, que jo no conec cap cas de violència de gènere que sigui menor, perquè quan és una única bofetà, abans d'aquesta única bofetà n'hi ha tot un procés de maltractament psicològic, moltes vegades queda ocult. Per tant, per a mi no n'hi ha casos menors, però que s'atrevisquen a introduir aquesta mesura que ja dic que, per exemple, en Nicaragua, la reforma de la llei integral contra la violència de gènere, l'última reforma, ho ha introduït. I en el meu municipi s'ha introduït ara un servei de mediació familiar en el que nosaltres ràpidament ens alarmarem i anarem a parlar amb la regidora i li direm però aquests casos no. I va dir, no, aquests casos no, és conflictivitat familiar. Bé, si li canviem el nom i estem intervenint en la mateixa àrea, doncs és un problema. Jo, a acabar, diguem-vos que cal ser efectius reclamant que les penes se complisquen, totes les penes de treballs de benefici de la comunitat que se perden, que prescriuen perquè no n'hi ha mitjans, i que tenim que exigir que el que ja està establert en la llei se complisca. Vull dir, que la víctima tingui una protecció. I en quant als menors, que no passen l'Estatut de la víctima, que preveu unes mesures molt boniques i que el menor ara serà víctima, que quan arribem al jutjat se considere, i hem tingut casos en el que menors amb lesions greus protegit perquè en centres de protecció ni la Fiscalia ni el jutjat ha considerat necessari prendre mesures per a que aquest menor estaria realment apartat de lo que és la influència i la violència de gènere i no han considerat el conjunt de la situació, sinó la lesió concreta, el que dia la companya denunciava. Està passant de menors el mateix que està passant amb les dones. Al final, la pregunta quan vas al jutjat és «Però vostè content què va passar ahir?» No, home, no. Què va passar ahir? No. Vull dir, què ha passat per allò arribar a la situació d'ahir, no? I que puguem eixir moltes vegades del 153 i parlar d'habitualitat.
i que se comença a tindre en compte la violència psicològica seriosament. Jo en altres taules redones sempre he dit que mai entendre com se pot castigar per violència tota la gent que sabem de violència de gènere i que ens interessa aquest tema i que lluitem contra ella, sabem que sempre comença la violència psicològica, com és possible que se castiguen fets concrets? Vull dir, i se deixa al marge la violència psicològica que per definició és permanent en el temps. Per què? Perquè no hi ha valoracions, perquè tu arribes al jutjat, miren el part de lesions, miren la declaració, miren si tens sort els testimonis i ja està. Havent passat, jo recordo un titular de premsa que deia protegides pese a elles, que estava en el jutjat número 3 d'Alzira, que és el que s'encarrega d'aquest tema, i que el que deia era, encara que la dona vulgui retirar la denúncia, nosaltres anem a protegir-la encara que ella no vulgui, perquè sabem que moltes vegades la retira perquè no està preparada per a denunciar. Per aquestes premures s'ha confundit el que seria abans la companya, que s'ha confundit una justícia àgil en una justícia immediata, quasi de clínex, d'entrar en el jutjat i eixir en la sentència. A lo millor cal una causa i que aquesta dona pugui saber com va organitzar la seva vida a partir d'ahir. A mi me preocupa això, el confundir moltes vegades agilitat en rapidesa i per tant en falta d'atenció, en què no se valora ni la violència econòmica ni la violència psicològica. Però, insisteix, no reclamem més reformes, sinó que s'aplica el que ja hi ha. Gràcies.